serà l'últim que hem fotut. S'ha de vigilar que es diu als àrbits, al bloc, Raül, perquè ara els tenim allà, Són un o serà vingut un altre, crec que som 5 justos. Si sortim a jugar com estem escalfant, no guanyem. Perquè estem una mica, ells són 4, queda temps, no sé què, no estem activats. Sortirem escalant traïs al principi. Anem a pressionar ja. Ja. Anem a pressionar ja. A l'hora de pressionar, la setmana passada que partíem pressionàvem pocs. Tu només cadascú ens encarreguem del nostre. Evidentment, si tenim un darrere defensivament que està sol, millor sempre agafar el que està de darrere sol que no el davanter. Un 7, és un 5. Què vol dir? Anem a pressionar. Aviam, si veiem que no es pot fer la mà, però tenim un temps bon i comencem. Anem a pressionar. Si marquem 1 o 2 gols, llavors no fa falta per pressionar, que s'obrin ells i llavors nosaltres sortim al contraatac amb més gent. Si no som gent, és el líder, mà. El que passa que sobretot, xutem, el porter d'ells és un jugador, si no l'has equivocat. No les portes a la porta. Ricard, pressió, a sobre, Ricard. Roger, seguim, Roger, Pep, a sobre. Pep, Ricard, feu distància. No, Raül, demana distància. Roger. Canvia Ricard a l'altra banda, va bé. Xuta. Ricard! Si el Ricard no ho pujava, queda. Segon pal, Roger. Uita.